La vaga ha estat amplíssima. A la indústria, als serveis i el que és més important, els barris s'han sumat, el comerç s'ha sumat, els botiguers dels barris que coneixen quina és la problemàtica de les famílies, que saben el que costa arribar a final de mes, doncs s'han sumat a aquesta mobilització. En aquest sentit, crec, torno a dir, que el govern, els governs han de rebre aquest missatge, els d'aquí i els de la Unió Europea, perquè si no, la lluita continuarà. I quan una societat està tan farta d'aguantar tanta injustícia, tanta misèria, tant d'abús, perquè estem davant d'una situació d'abús, ara resulta que no es poden canviar les lleis injustes per el que fa referència a les hipoteques, perquè necessiten temps. Han de consultar aquí, els amos del govern, els bancs. Doncs no, això no va així. La gent ha estat molt respectuosa des del comerç, des dels propis barris, el treball dels comitès informatius, tot aquest seguiment. Pensem que ha estat massiu i que està sent molt positiu. Una de les fórmules que millor ha funcionat per palesar la indignació ciutadana davant de les retallades i davant de les mesures que està adoptant tant el govern espanyol com el govern català ha estat la fórmula de la mobilització de les associacions de mares i pares d'alumnes, juntament amb el professorat i juntament també doncs, amb la canalla, oferint un marc que permetia debatre i arrossegar el petit comerç de proximitat, que era una de les coses que més ens interessava. Tota aquesta gent que hi ha avui aquí, cadascú amb el seu gremi, diem prou, rescatem persones i deixem de rescatar ja grans holdings i entitats financeres, sinó que la política està feta per les persones, perquè les persones estiguin bé i visquin bé. Milers de treballadors a París, a Berlín, a Brussel·les, a tot arreu s'han manifestat en primer lloc per solidaritat amb els treballadors espanyols, italians, grecs, portuguesos i també deien per al futur de la classe treballadora de tota Europa. Hem fet una vaga general que ha aturat el nostre país. Hem omplert els carrers del país de persones per dir d'una vegada per totes prou. Dir-ho amb veu alta, dir-ho des de molts angles i sobretot dir-ho des d'un punt de vista ciutadà. Avui comença, avui és el primer dia de la lluita per recuperar els nostres drets, per recuperar tot el que la dreta ens ha robat. Lluitarem fins al final, lluitarem fins al final per recuperar tot allò que és nostre. Si no escoltem la majoria social que diem prou, seguirem mobilitzats, seguirem lluitant fins que canvin aquestes polítiques. És possible sortir d'aquesta crisi amb la gent. És possible sortir d'aquesta crisi amb drets. És una qüestió de voluntat. Arreu de Catalunya s'estan celebrant manifestacions, amb milers, amb desenes de milers de ciutadans i ciutadanes que diuen prou, prou aquestes polítiques que s'estan robant el futur. Prou aquestes polítiques de retallades. Ens han dit que això no serveix per res. Mentida. La mobilització, la vaga, donarà fruits. Però mireu, la vaga d'avui ja ha començat a donar fruits. Potser no amb el governant del nostre país, però sí amb els governs de la Unió Europea. Avui mateix el comissari europeu estava ja dient que no es podien continuar fent retallades als països del sud d'Europa. I això és gràcies a la vaga. No ens aturarem perquè no ens resignem. No pararem fins que no canviïn aquestes polítiques. Continuarem plantant-hi cara i cridarem ben fort. Prou retallades!